Neix l'Associació d'Accionistes Minoritaris del Banc Sabadell arran de l'OPA del BBVA sobre l'entitat sabadellenca. Ho fa amb seu social el Gremi de Fabricants, entitat fundacional del banc i oficina fins al 1954, i presidida per l'advocat i president de la Fundació per la Indústria, Jordi Casas, amb el president del Consell Social de la Universitat de Barcelona, Juan Coromines, com a vicepresident, l'economista Joaquim Badia com a secretari, l'empresari Juan Brill com a tresorer i el també empresari Santiago Sauquet com a vocal i el professor d'Economia a la UAB, Joan Llong, també com a vocal. Noms històrics lligats al Banc Sabadell que fonamenten aquesta nova entitat que suposa de manera frontal a l'OPA hostil del BBVA. De moment han posat a disposició dels accionistes interessats una pàgina web on informen dels seus objectius i accions i fan una crida als accionistes del Banc Sabadellenc a participar activament de l'associació.